Jazz Nadal, Jazz Nadal, ja he arribat. Que feliç sóc, ja he arribat al Nadal. La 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 la. Què cantes, Marino? Carai, Gerard, ja és Nadal. N'estàs segur? Sí, els de sisè venen coses de Nadal. Ah, sí? On és? A Besalú, a la plaça de la Llibertat. De 10 a 6 durant tot el cap de setmana. Carai, no ho sabia. Doncs sí, espero que hi vagis. Sí, sí, hi aniré, perquè m'agraden molt les manualitats. Així m'agrada. Super. Ja és Nadal, ja és Nadal, ja ha arribat. Que feliç sóc, ja ha arribat el Nadal. La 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 la.